Pipa que comp, pipa que pac. Un cop de roc engresca l'esca fent pas al gas i el joc del foc s'encén roent, fent llum i un fum encès i blanc, espès i franc, a la manera del Vaticà com a Sant Pere per proclamar un nou Sant Pare. Quan s'evapora el fum que aspira, veus que es depura el foc que riu. S'inclina i cau, més viu el niu feixuc de bruc, allà on hi rau afitorat com en un pou atabacat el tabac fat que has posat. Amb aquest fet, un esperit, com qui se'n fot, s'haurà fotut a dins la pipa. Sac que l'empipa el tabac flac i, catacrac, t'haurà pagat el cremaió. Tu no t'esveris ni desesperis, l'atacador és per això, puny sense por. De plany i plor no en sap el cap, no en vol dalt el foc ni un poc. La ment absent i el caliu viu que ja redola per la cassola que dissimula mitja la mà de la calentor. Ja per en millor, justa la fusta, suau o basta, dolça o funesta, nova vetusta, la fulla presta, grava amb bosta. La tabaquera, diu l'estanquera, fuma com cal. L'oriental tothom el vol i l'aromàtic comercial fa un fum erràtic que deixa esmàtic aquell qui el fuma. N'hi ha un parell més per triar i quin remei, si has de fumar, vols un consell? El dol em xapa la cara, xopa, si un fill meu xupa Winston que atrapa i que no tipa. Això m'empipa. Mira't el lupa. I si t'engrapa el que ens ocupa, tu vent en popa que no fa pupa el fum de pipa. Alça'm la copa. Alça'm la copa i agafa una puta. Som a Miquel Àngel Arobé i l'any 2019, amb Badia Edicions, vaig publicar aquest poemari titulat Ara he dit passar una meldra, que és un conjunt de poemes sense gaire vinculació entre ells, simplement producte de 3-4 anys d'anar escrivint i una selecció posterior d'aquells que m'havien agradat més. És un poemari que aborda diferents tòpics com l'amor, el jo, la vida, la mort, o sigui, aquest tòpic literari de sempre, des d'un punt de vista personal i posant molt d'esment a qüestions de mètrica i de forma, que prioritza, no prioritza per damunt del text, però sí que hi té un pes important. També inclou dues paròdies, que m'encanta, és un format que m'agrada molt, consisteix en agafar poemes més o menys clàssics i parodiar-los. Hi ha una paròdia del Pi de Formentor, d'un poema famós d'en Costa i Llobera, i en aquest cas és el Card de l'Arenal, que parla, és una crítica en l'excés de turisme que vivim a Mallorca, com apareixen en altres poemes d'aquest llibre, també crítica a el model econòmic vinculat en el turisme. Toses després de Damià Huguet. El juny, que se trascola entre oralites, regolfa les parets del cestador. Paparres, mosques, polls, homes d'un temps amb veu d'avui i crits de polseguera. La suor regalima rotgenca l'espinada i el call vermell es fon amb vels d'ovella. Xaia, que busques pastor? A ses toses de Morell, a ses toses de Morell, varen tondre na Joana i ni tallaren de llana, i ni tallaren de llana, cada estí d'orà d'un vell. Engospa'l per darrere i fer-li la traveta i fer-me-li els potons, que no te fugi. Les màquines en marxa tot ho tallen. Uns ulls de por s'han fos entre dos calls. Un vell dins una saca. Ningú en dona un velló d'aquest jornal. Un ou nial rebenta i feim el sort. La llana se podreix. El llosquer. Camina nerviós, tot tremolor. Recorda els baciots d'Antoni Maura, d'aquell temps de dobbers dins la butxaca. Avui no mira el cel, i les falsies li donen tant de gust com una cossa. Fitora ansietats o les ratjoles s'ajunten amb l'asfalt, i escruta cada pam de raconera, i grufa les pasteres de la plaça com la rata que furga pels famers, per tal de s'adollar-se del que han deixat els altres. Llavors, pensa que un temps ell era un altre, d'aquests que fumen i que es permeten tirar cigarros a mi fumar i t'ho dar cervesa. Ell era un altre, però avui arriba a peu a la parada i seu de vora els altres i amb el cap baix mira com fumen i arriba el bus però no hi puja i fa de mirar el mòbil que no sona. Llavors se sent tot sol, perquè ho està, i es gira banda i banda, no fos cas i mig dissimulant, s'acota i s'endú els llavis la vergonya i xuca el cremaió bevat dels altres mentre l'encenador li sucarrima 4 o 5 pèls de barba i dignitat. Quan la segona mà del fum li estrenya el coll,
Els seus pulmons s'enyoren de ser un altre. I ser ningú li cor galtes avall.